Iniciar... Estamos en directo! Ai, de meu, ja som aquí. Estem molt nerviosos! Estem, és molt forta, perquè estem molt nerviosos. Ai, No. mira, encara no hi havia ningú, tu, aquí. Ja anem pel tercer conte i que acabeu d'arribar. No. Bé, vaya tela, no Ja n'hi ha 14 i tot. que estem super nerviosos. Duim tot el dia allò com a... Preparant. Tot preparant. el dia preparant. Hem dinat fins i tot a les 3. Hem dinat super tard. Tot el dia preparant i veient a veure què fèiem, què comptàvem, què no comptàvem i res, però uau, és un gust també poder compartir-se amb en Nil. Hola Guida! Mira, en Pau te veu, l'amic teu. En Pau, l'amic teu, d'escola, que guai. Dolors, Polida, ai, la Rita, en Pau Joan. Bé, ai, ara ja vaig dir que gros. Sí, ha crescut molt en Nil. Ai, bé, 81 persones, oh my god, hola Joan Pau, Polit, bé, Quim, que guai, bé, quina gentada, Ana Cristina, ha vingut una gentada que nostra, com flipes, mai me Abans penso, estaran a la porta de l'entrada. va, jo mai me penso que hi capi tanta gent a que nostra, Ja, abans estaran a la porta de l'entrada. deuen ser allà, deuen ser a la porta de l'entrada. Vaig a mirar. Vés a mirar si vols. Se'n va mirar. Que hi ha qualcú? No? No hi ha ningú? No hi ha ningú. Bé, hola Susana! Ai, en Cisco! Bé, uau, 100 persones, jo crec que... Ai, en Cisco cosí! Bé, crec que podem començar, no? A veure, hem de dir que vam fer un vídeo i us van comentar que mos diguéssiu que a veure quins contes volíeu. I vam tenir alguna gent que mos va anar dient alguns títols. Però no hem pogut fer tots els que mos heu demanat per un tema també... Ja en tenim 100 i pico. No me posis més nerviosa! Ja me'l faig! Per un tema de drets d'autor, sí, perquè mos vau dir, volem saber ratolí, volem tal... Però hem hagut de demanar permís als autors o editorials per poder explicar alguns contes. Llavors, hem fet una tria, que alguns que sí que heu demanat i altres que hem trobat nosaltres que ens havíem de contar. I ja està. Així que bé, jo crec que podem... Hola, Nayara! Podem començar, no? Llavors, a veure, el primer conte... Ai! Oh my god! Ara, en Nil... Ara pot ser que dirà cap allà, que bé, ho tenim tot estudiadíssim, no us penseu, està tot estudiadíssim. Aquí, i això... Va, mireu, el primer conte es diu Au, bona nit, és un conte que mos agrada molt, està escrit per en Jory John i il·lustrat per en Benji Davis i editat per en Dana. Aquest conte mos el va demanar na Mari Gunyolons, na Mari Gominoles, com li diuen Nil. I li volem dedicar a ella, ho dedicam a na Mari i a Emma i na Mariona. Però passa que aquest conte també el volem dedicar, bueno, jo el vull dedicar a tots els fiets i fietes de Castell de Sant Àgata, de l'escola on vaig a fer dinamització lingüística perquè són molt fans d'aquest conte, que l'any passat els hi vaig contar i els hi va flipar, i llavors, bé, que si n'hi ha qualcun per aquí de Castell de Sant Àgata, us envio una besada supergrossa i bé, som-hi, hi ha un fiet que camina per aquí darrere. Bé, jo seguiré, perquè si no estarem així i no haurem començat. Molt bé, au, bona nit. Ui! Una casa petita amb els llum encès, un ximenea encesa
grossa també, sembla que estan ben desperts. I aquí una casa més grossa. I un fiat per allà que llegeix una altra cosa. Una casa més grossa, llum apagat. Sembla que aquí ja se'n van a dormir, Ah, mira, sí, ja sabem aquí hi ha. Hi ha un animaló, no li veig la cara, no sé, què deu ser? Cuec. Ah, ja està, un ànec que està llegint un conte. 101 maneres d'estar despert. I a més està prenent un cafè en aquestes hores, I aquí tenim, clar, la casa més grossa hauria ser de Sos. Diu, estic cansat com mai, em podria passar setmanes dormint. Que dic setmanes, mesos i tot. Estic despert com mai, què deu estar fent el meu amic l'os? Quina son que tenc. Ja hi soc, sí. Os! Soc jo, l'Anna! Obre, va! Què passa, ànec? Estava ben adormit. Ei, m'avorreixo! Que fem alguna cosa junts! Per què no juguem a cartes? Podríem jugar a Ramiro o potser podríem fer cau! No! I per què no mirem una pel·li junts? Sí, m'agradaria molt. Podríem fer crispetes i podríem menjar, podríem fer, jo què sé, lo que el viento se llevó, per exemple. Podríem veure, que sí? No! I per què no fem batuts? Jo tinc maduixes, tu tens plàtans, podríem fer batuts i així podríem... Que no! I per què no muntem un grup, allà? Que no! Mira, i a més, m'has fet perdre de pàgina! I per què no xerram tota la nit? Podríem estar xerrant, tinc un munt de coses per explicar-te, t'hauria de contar que l'altre dia resulta que... No! I per què no juguem a cartes, Podríem jugar a Ramiro o podríem jugar a cau, seria molt guai jugar a cau. Això ja ho has dit abans! D'acord, doncs llegim llibres en veu alta, podríem llegir també Lo que el viento se llevó. No, que això és una pel·lícula! Au! Bona nit! Ai, molt bé! Au! Bona nit! Ai, sí. Al llit, que bé. Gairebé adormit. Os! Sóc jo, l'ànec, el teu veí. Què? Voldria fer galetes, que em podries deixar una mica de sucre perquè he anat a obrir rebost i resulta que no em quedava sucre. No! I una mica de mantega perquè he anat a la nevera, he obert la nevera i tampoc no tenia mantega. Que no! I farina per fer la massa, que resulta que només em queda farina integral i he de necessitar una farina de rebosteria i tampoc en tinc. Que no! I sal, perquè resulta que he de posar la recepta, diu que he de posar una miqueta de sal i també... Que no! I mantega! Això ja ho has dit abans! I llavors em donaries una mica de llevat químic perquè resulta que vaig anar al súper i estava tot esgotat amb això del confinament i resulta que no hi ha tampoc llevat. Que no! Llavors em pots donar unes quantes galetes? No! Au! Bona nit! Aquest ànec no para d'empipar-me. M'he de buscar uns altres veïns. Ui, però més endavant, no? Ara tinc massa son. Però què diantre? He fet servir la clau que em vas deixar. Era per casos d'urgència. Això és un cas d'urgència. Què? Què t'ha passat, ànec? Quina urgència hi ha? Mira, m'he fet un cop al bec. No ho veus? Ànec, ja està bé. Prou de despertar-me. Fora! Ara mateix. Però he dit que bona nit. Ui.
meu mal humor m'està començant a cansar, que rondinaire que és. Mira, saps què? Ja em posaré a llegir una estona. Llegiré una estona. Llegiré. Mira, temps era temps, hi havia un... Ai, temps era temps, hi havia un... Estic despert com mai. Trob que faré galetes. I compte acabat, esperam que vos hagi agradat. Bona nit, és com es diria, un temazo, no un cuentazo, sí? Mira, també l'està veient. Molt bé, ai, quanta gent que mos veu, quina il·lusió. Que... Una cosa, que es veu bé, veig bé les il·lustracions i tot, perquè com que veiem així, bé, no sé, no sabem, qualcú m'ho pot dir, a veure si es veu bé, o si no, no arriba res, no arriba, bé, suposam que sí, i ja està, i dale, sí, Guida, gràcies, Poli, d'acord, que sí, aplaudiments, que guai, genial, molt bé, d'acord, ara farem un petit canvi, a veure, hem preparat un altre conte, ara necessitam, tot baix, tot mira baix, a veure, Ara jo no hi seré. Sí, i ara es compte, en Nil ha preparat les coses, són molt guais, a veure. Un arbre. És un arbre, es veu bé, l'arbre? Sí, per aquí. Seré. I les pomes es veuen? A veure. Sí, és guai, l'arbre. Es veu bé, genial. La Pili us diu que es veu bé, també ho deu sentir en estèreo, perquè us heu sentit d'aquí baix també, no? Vale, i ara, espera, tenim a Houston we have a problem, no sé si m'avorràs cap. D'acord, vale, sí, així, no? Ai, és que cada conte té les seues coses, saps? Cada un té les seues coses. I cada un té la seva preparació. Té la seva preparació perquè cada conte necessita una escenografia diferent. Sí. Ara jo me'n vaig. Adéu, vagi bé. Jo vaig d'espectador. Va, d'espectador. Ai, bé, que xulo això de fer un directe. No ho havíem fet mai. Bueno, Vam sí, fer... una vegada vam comprar. Vam comprar. Que vaig comprar en directe. Vam comprar en directe una Vam vegada. comprar aquest conte. Sí, havíem comprat aquest conte l'altre dia. Però ens vam equivocar i no vam donar permís. Llavors, bé, ara vos contarem un altre conte. Qualcun segur que ja el coneixeu. Hi havia una vegada un cuc. Un cuc que vivia a la poma més alta, però sí, has de moure moltes coses. O sort que té, quan estàs confitada així amb un fiat de 6 anys, passen aquestes coses. Confitada o confinada? Confitada, jo estic confitada. D'acord, estaràs en silenci, ara. Silenci, per favor. Tornaré a començar. Hi havia una vegada un cuc. Un cuc que vivia a la poma més alta, de la pomera més alta, de totes les pomeres altes que es fan i es desfan. Cada dia aquest cuc traia el cap pel forat de la poma, feia un petit badall, i després donaves bon dia a tothom des d'allà dalt, des d'aquella pomera. Good morning, sunbeams are shining through. Good morning to you.
and you, and you, and you, and you. I després el cuc es tornava a enfunyar dins la poma, no sé, a fer les seves coses, aquestes coses que fan els cucs. Però un dia, el cuc es va despertar més motivat que mai. Va treure's cap al forat de la poma amb més força que mai. Va fer un superbadall i va cantar amb més energia que mai. Good morning, some birds are shining through. Good morning to you. In the morning, it's great to stay up late. So good morning to you and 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 you too. I tan motivat estava el cuc que no se n'havia adonat i havia tret tant escap pel forat de la poma que estava perdent l'equilibri i estava caient al buit. Nil, deixa de posar això davant la càmera. I estava caient al buit. Sí, ja ho veiem. Però és que me fa molta por caure i fer-me mal! Sí, normal. Però per favor, perquè no me salves! És que no te puc salvar. Però vull que me salvis, per favor, per lo que més vulguis que me salvis! Que no te puc salvar, que el conte diu que caiguis i has de caure. No vull caure, no! Que sí que caiguis, que no! Que sí que... Pesat. I quan estava a punt d'esclafar-se contra la terra, de cop, un miracle, i aquell cuc es va convertir en una preciosa papaona. Llavors va aprofitar per anar cap allà i olorar totes aquelles flors que sempre veia des de dalt. Els hi va anar dient, hola, bon dia, senyora Flor, bon dia, senyora Flor, bon dia, senyora Flor. I just abans que es pongués el sol, aquest cuc, ara papaona, va tornar volant fins a la poma més alta, de la pomera més alta, de totes les pomeres altes que es fan i es desfan. Good night, good night. Conte acabat. Esperam que us hagi agradat. Que t'ha agafat de tu per passar l'estol. Però l'heu estat així, what you want to tell me, girl. Era la història d'un cuc i un estol. Bé, A volar! bé, doncs, tot un altre que he contat. Mireu quin arbre que ha fet en Nil per contar aquest conte. Flipant. Si voleu, m'us ho demaneu per aquí pels comentaris i vos farem un tutorial, farem un vídeo tutorial de com fer aquest arbre. Mama, però només ens queda un d'aquests. Ja. Bé, vos ho mostraríem i ja està. Bé, d'acord, que aquests ja l'hem contat i ara anem a preparar un altre conte. Mama, s'ha oblidat d'emprar la tirita. Sí, no l'he emprada. Tenia una tirita preparada per el conte de Sànec, saps? Que es posa una tirita. Sí, és que m'ha fet mal a no saber que havia preparat una tirita, però jo no... No l'he emprat. No l'hem emprada. Bé, coses que passen. Són coses que s'obliden. Són coses que passen. Bé, d'acord, va, preparem ara un altre conte. No sabem quina hora duim, eh? Ai, que divertim, es diuen. Que bé. Un poc de diversió des de casa, que us fa falta. No sabem com es veu, si toca aquí. No sé, No sé quanta estona duim. No en tenim ni idea. No tenim rellotge per aquí. Bé, si qualcú mos vol dir quanta estona duim, mos aniria molt bé per saber si podem fer un mes o si en podem fer 4 o 5 més.
Molaria. Mira, La Mari mos aplaudeix. Polida! Val, que no ho he dit, aquest darrer conte del Cuc és un conte de... mira, el 526. Oh my god, només... I anem a fer... D'acord, feim un i ja està. Dic això del conte del Cuc, que és un conte molt curtet d'un llibre que es diu Minimalari, que hi ha més de 100 minicontes sobre animals. I és d'uns autors gallecs que es diuen Pinto i Cinto, i el llibre està editat per Calandraca. I són una passada, que si podeu trobar aquest llibre, genial. Va, molt bé, preparam... I a més és molt guai perquè això es pot llevar. És un superarbre! Val. Vinga, Nil, preparam els darrers, que tu tens... Espera, quin era el darrer? El darrer, un llibre. Sí, porres. Porres. Abans m'havien de passar, tenim per aquí una llista de coses... Mira, per allà tenim... Us hem fet un llistat així superpros. Som molt pros, nosaltres, preparant coses. Això, xilòfons, la cadira, El shaky. això no fa falta. I som-hi. El pròxim conte, àlbum, que mostrarem, és aquest. Està escrit i il·lustrat per Nerve Tulet. I està editat per Cruïlla, sí. És molt mono, Nerve Tulet, que mos li vam demanar perdó. Ai, perdó, hombre, ni per 2, ni per 3, ni per 4. Li vam demanar permís i Supermono mos va respondre tot d'una que sí, més amb una il·lustració. O sigui, uau! Va fer un dibuix amb cercles que posava Merci, Gemma. Merci, Gemma. Genial. Va, començam. Nil, ho tens tot preparat? Sí? Sí. Necessitem superconcentració, perquè... Vinga, som-hi. Aquest àlbum es diu... Un llibre. Un llibre. De colors. No ha funcionat. Potser no li hem posat màgia. Necessitem un poquet de màgia. Tenim un problema. Per què? No sabem alguns La màgia. Espera. Vine cap aquí, que no te veuen, que no el veus en el Nil, No. Vine cap aquí. D'acord, un segonet, que és que has perdut. Has perdut allà. Va, ja tot passa màgia. Molt bé. D'acord, sí, que me podries, per favor, Nil, me bufes un poquet per donar-me un poquet de màgia? Nil, què fas? No me bufis amb un pai, bufa'm directament amb els pulmons. Gràcies. Fem una cosa, que per tenir més màgia que podríeu bufar també des de casa. Va, sí, bufam tots des de casa, d'acord? Farem així, farem a la 1, a les 2, a les 3 i tothom bufant, d'acord? Ho fareu? Vinga, a la 1, a les 2 i a les 3, bufau! Bufau! Ja! No bufeu! Però que estic bufant massa! No tant, que estic volant! Però serà possible que no me bufeu tant? Uau! Ja. Quan de bus jo quasi Gràcies. surt volant fent-se ferreries. Gràcies per la màgia, ja la not. D'acord, ara sí.
Sí, li podríem posar una miqueta de color, no? Podríem ara tots ens concentrar en coses vermelles, no sé, coses vermelles tipus... Capa de Superman. Una capa de Superman. Les meves sabates de futbol. Les seves sabates de futbol, o també maduixes, coses vermelles, sang, No fa falta. sang no fa falta. La llengua. La llengua. Ai, no, Sí? és Vinga, vamos concentrar un ja ho momentet. sé. Què? Un pintalabios vermell. Un pintalàbios vermell. Vinga, va. I una pintura vermell. D'acord. I també... No, vull dir que ja està. Coses vermelles. Tothom pensant en coses vermelles, ja m'està arribant-hi. Vam? Molt bé! Ho hem aconseguit. Genial. Ara podríem... Coses blaves. Coses blaves... Saigo, sí? Bueno, la mà... Ja ho sé. Què? El món. Ah, mira, clar. Sí, és la nostra bolla del món. Què més? Planeta azul. El planeta azul. Els meus calçons. Els teus calçons. I els teus calçonets. No, que t'has pensat avui blaus. D'acord, va. Entès, no? Entès. De color blau. Tothom concentrat color blau. D'acord? Vinga, va. Ja està, se m'arriba. Sí! Ho hem aconseguit! Molt bé! Vinga, ara tocarem 5 vegades la redona groc, d'acord? I... 1, 2, 3, 4, 5... Uei! Molt bé! I ara la formàvem... 1, 2, 3, 4, 5... Ah, super! Vinga, ara és blau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133,
tinc una idea. I si movem un poquet el llibre? Li donem un poc de... Shaky, shaky. Un poc de shaky en el llibre. Vinga, va. Vinga, som-hi, shaky. Uau, sí, vinga, ara més fort, més shaky. Ara l'inclinarem cap a l'esquerra, d'acord? Bé, ara ho intentem posar tot una altra vegada en el seu lloc. Vinga, va. Ai, mira que xuli, eh? Tocarem els grocs. Groc. Oh! Ui! Ei, tinc apagado las S'ha luces. quedat totes les fosques, ostres, i ara no mos deuen veure, no, les de casa? Un moment, no pots encendre el llum, no veig res. Qualcú pot encendre el llum. Podeu encendre? Hola? Pots encendre el llum, Nil? Ai, espera, Nil, no, perdó. No, és que havíem apagat Perdó. És que havíem tancat els ulls. Ai, perdó. Vinga, va. No facis res. Vinga, tornem amb els grocs. Groc. Uau, que guai! I ara tots els colors. Vermell, groc i blau, vermell, groc i blau, vermell, groc i blau, vermell, blau i groc. Jo el sé girar. Vermell, groc i blau, vermell, groc i blau, vermell, groc i blau, vermell, blau i groc. Vermell, groc i blau, vermell, groc i blau, vermell, groc i blau, vermell, blau i groc, vermell, groc i blau, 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 vermell, groc i blau.
un poquet. Bé, però ara ja... Mira, de tant de moure, se mos ha quedat així com a superxulo, no? Oh yeah! Ai, intentes bufar un poquet abans si se'n va tota la negra? Un poc més fort, hombre. A veure... Avant, Ai, tots sí! més fort! Va, Que tots xulo. des de casa, tots des de casa! Vinga, va, tothom des de casa, bufau molt fort, vinga! No bufeu més, ja està. Veus? Ja està. És que us heu passat una miqueta, que se n'han anat fins i tot les rodones i tot. Va, anem a sacsejar un poquet per fer-les baixar. Ai, que bé que ho han fet, què tal si piquem de mans a veure què passa, va? Nil, prova? Ei! Sí, que Va, bo! una mica més fort. Van tornar a picar. Va, tots des de casa, que són més fluix que el que va. Vinga, una altra vegada. Molt bé, i una altra vegada. I vinga, aplaudim més fort, aplaudim. I més. I més. I aquesta granja tampoc. Ai, un poc massa fort, no? Ara que ens han quedat... Bé, i sí, tornem a tocar la redona blanca, vam. Uau! Visca, Tornem a començar? Si vols, pots tirar enrere seguint aquest camí. Però nosaltres, si de cas, ja ho deixarem aquí. Sí, perquè això pot durar fins les 10 de la nit. I compte comptat, Escarabat. compte acabat. Que moltíssimes gràcies a tots. Teníem preparat encara un mes, però clar, se'ns en va molt temps. Moltes gràcies per estar aquí. I ara us deixam, el festival no acaba, continua. I ara ve en Crit Joanico, que ens cantarà uns temes de Tabaluga. Així que no desconnecteu, quedeu aquí i escoltam en Cris. Moltes gràcies a tothom per ser-hi. Està molt guai! Adéu! Adéu a tothom!